Hola, sóc l'Enric Soler. Des que tenim l'avinguda Torres Vilaró tan estupendíssima i tan maca, el carrer Ferran Muñoz s'ha convertit en la via d'entrada de la gent que ens visita. I els que vivim aquí, la majoria tenim gossos i voldríem donar una bona imatge a la gent que ens visita i després també, per poder fer-ne ús nosaltres, jo proposo col·locar papereres al carrer Ferran Muñoz perquè no n'hi ha ni una. Això és important perquè els que passegen gossos puguin deixar els seus excrements dins de les papereres. També ara hi passa la línia del bus, hi ha molta gent que s'està esperant i si ha de llançar algun paper, que tingui una paperera a mà, o també hi ha molts nanos que van cap a l'escola. Per tant, crec que és interessant que poséssim papereres al carrer Ferran Muñoz. Així que no llencis el teu vot a la paperera i vota a les papereres.